Des de la nostra fundació d'Iniciatives Solidàries estem molt contents perquè ara des d'Etiòpia, el primer any que poden fer vindre gent d'allà que tenen aquesta discapacitat, que poden vindre aquí a uns jocs, els jocs que faran els especials olímpics, i estem supercontents tots els integrants de la fundació perquè aquests 5 persones que venen, a través de l'esport, l'esforç que fan durant l'any el poden transmetre aquí i estan molt contents de participar i ojalà poguessin guanyar una medalla, que això per nosaltres seria una gran alegria. I també estem molt contents perquè ara hi ha la casualitat que l'Àngel Baran aquí i el Missioner aquí i estarem amb ell també ajudant-los, apoyant-los i estarem allà supercontents. Penso que estem tan contents nosaltres com ells de poder aconseguir que hagin pogut vindre aquesta gent aquí i que sempre, a través de l'esport, sempre hauria de ser això. Sempre hauria de ser alegria, sempre hauria de ser donar uns als altres, estimar-nos mútuament i mai aquestes coses que hi ha al món, que hi ha enveges i aquestes punes que no hi haurien de ser. Que estem contents i que estem contents que vosaltres també ens apoyareu amb tot i que l'any que ve hi podem tornar i cada any podem fer vindre gent d'Etiòpia aquí a participar en uns jocs que s'ho mereixen, s'ho mereixen i ojalà en puguem fer vindre molts més. A més de tot el que he dit, també vull dir que donem gràcies a l'organització i a aquesta gent que també fan l'esforç de poder organitzar tot això, que doni la feina que hi ha, i nosaltres, si ens podem ajudar amb alguna cosa, també els ajudarem, perquè el bonic és això, és fer equip. Sense equip en aquest món no pots fer res. Gràcies per apoyar-nos a la Fundació, tenim molta gent que ens apoya i això és el que ens fa viure i tirarem endavant i ens esforçarem tant com podrem perquè cada any puguem fer això i moltes coses més. Gràcies.